material adecuado. No, ya venden material, claro. Y asociar con esa facción. Va, vinga, que perdis tot abans. Mama, per què em graves? El que sigui, el que faci. No me tengo claro. No quiero. Sí, seria la eh? Sí, sí. Sí? Tens més tots aquesta. Si vols l'acabem per tenir la mà de l'habitatge. I ara tinc... Vale?